Són Ricard Ostrell i Xavi Bundó. Són dos periodistes que van passar per Ràdio Sabadell i que actualment presenten els programes de cap de setmana a Catalunya Ràdio i a RAC1. Ells seran els protagonistes de la inauguració oficial de la festa. Els voleu conèixer? Què fareu al pregó? Espero que el ridícul no. Intentarem, és tot secret, no es pot explicar abans de començar, però intentarem que surti una mica bé. Mira, intentarem posar vermells alguns polítics i que la gent se senti molt protagonista d'aquest pregó. Ho he dit bé? Sí, ho has fet perfecte. Sou polítics? En principi no. No i cap pretensió de ser-ho, mai. Esteu nerviosos? Ara començo a estar-ho. O sigui, a partir d'aquesta entrevista que ens esteu fent, jo començo a notar que això ja va en sèrio. No, jo estic fatal, ara ja sí que estic fatal. El problema és que quan estàs nerviós se't trenca la veu. I clar, nosaltres som homes de ràdio, representa, o per això es treballem. I aleshores t'imagina't que se'ns trenca la veu, al mig del pregó quedem fatal. Llavors això fa que estiguem encara més nerviosos. Hem d'intentar fer veure que la gent que hi ha aquí, que són moltíssims, no hi són. I perquè quan fas ràdio no veus mai a ningú. Ostres, i aquesta és la manera d'intentar veure si estarem una miqueta més tranquils. A vegades hi ha un truc que és pensar que tothom està despullat. I llavors te'ls imagines despullats, clar. Llavors quan que veus que fan riure, doncs llavors et sobreposes una mica. Després del pregó hi haurà un espectacle de projeccions per celebrar els 30 anys de la mort de l'escriptor sabadellenc Joan Oliver. Pere Quart, ho anem a veure? Com et dius? Marina, Quants anys tens? 13, A quina colla formes? de la colla de Sabadell. Què són les granotes? Són del Ripoll, les granotes del riu Ripoll. Faràs un altre acte dels gegants amb aquesta festa major? Sí, faré més cercaviles. A on? Per aquí, per Sabadell. Vale, gràcies. Portes algun gegant? Bueno, porto un gegantó, que és el Vicentó, i bueno, abans em costava una mica, però ara ja el tinc més controlat. Com us dieu? Jana. Marc. Quants anys teniu? 7. 11. Esteu esperant que comenci el pregó? Sí. Sí. Coneixeu els pregoners? No. No. En quin acte participaran? A la Fideuà. Bueno, participarem a Fideuà, les atraccions i molt més. Moltes més coses. La festa major 2016 ja ha començat. I per davant 3 dies plens d'activitats per passar-s'ho molt bé en família. Oriol, Georgia